waterpolo és un esport bastant sacrificat i els nens tenen que vindre bastant a entrenar per al final assolir un nivell bo, si realment volen seguir jugant al waterpolo. El que el waterpolo es fomenta és compartir, respectar el rival, respectar els companys. Al ser un esport d'equip, fomenta moltes característiques de companyerisme i ajudes, doncs els nens agafen espíritu de sacrifici, d'esforç. Aleshores, en ser un medi aquàtic, el que busquem és l'adaptació en aquest medi amb la pilota. No simplement és ensenyar a nedar i adaptar-se al medi aquàtic, sinó que és nedar i tindre la coordinació per aconseguir dominar la pilota al màxim possible. Nedar ràpid, has de saber quan tindràs la pilota. Nadar rápido, como ha dicho él, y también controlar la pelota bien. Pots marcar gols i Et diverteixes en l'aigua. ja. Jo jugo a waterpolo perquè m'agrada aprendre coses i m'agrada passar-m'ho bé. Porque me gusta mucho y nos enseñan. Bé, avui hem vingut aquí al Club Natació Barcelona i hem vingut a inscriure el Bruno perquè sembla que li agrada molt aquest esport i esperem que vagi molt bé. Bé, per un nen de l'edat del Bruno, que ara farà 10 anys, és un esport molt complet, combina la natació amb el gimnàs, també coordinació amb la pilota i bé, creiem que és un dels esports més complets, no és un esport agressiu, que té un component molt especial de relació amb l'aigua, emocionant. M'agrada el waterpolo perquè m'agrada l'aigua i l'esport.